Serà d'una fosca tomba i mirant de cara al mar i reposen les despulles d'un home noble i honrat. Un home que pel seu poble tot ho va sacrificar. No era l'home, era el símbol d'aquest poble català. Al passar-lo per les rambles posat sobre d'un furgó, hasta els ocells van plorar-lo, sentien també el dolor. Als jardins de la Catalunya totes les flors van donar per cobrir amb un valent república. Al sentir les canonades que el castell va disparar, ara enterren el nostre avi, tot el poble va exclamar. Però el poble no t'oblida i en veu alta cridarà: visca Catalunya lliure i el nostre avi Macià!